Ostres, l'Oriolet. Ha sortit tan independentista com el seu pare. Tu, independentista? Tu t'has apuntat ara al carro. Jo vaig ser un pioner. Jo ja era independentista quan tot això encara no era comercial. Quan tu encara tenies cabell, jo ja era independentista. El 1996 vaig signar el pacte del Majestic perquè la gent s'emprenyés i creixés el sentiment independentista. Perdoneu, però això és independentisme de postal. Jo, Alfons López Tena, sí que sóc un autèntic independentista. Recordeu que jo vaig dir allò de... Cal rebentar Espanya per dins. Badabum, bambum, bim-pum. Ui, sí. Doncs jo sóc tan independentista que em vaig independitzar de tu. Quan era president del Barça i era tan independentista que si un jugador se'n anava a jugar amb la selecció espanyola, jo m'estava 3 dies sense dirigir-li la paraula. Apa, que no vaig fer plorar vegades amb Puyol, jo. Perdoni, ja vaig tenir 7 fills per fer una família de 9 amb la meva dona. A 4 els vestia de vermell i els altres anaven vestits de groc. Quan anaven junts pel carrer, semblava una senyera. Jo no vaig tenir roba fins als 25 anys. Només tenia una bandera catalana estelada i me la posava per damunt com si fos una túnica. Com a mínim, tu anaves vestit. Jo sóc tan independentista que no portava res més al cos que el logotip de Maulet tatuat al cul. Doncs jo sóc tan independentista que tots els maulets de Catalunya porten la meva cara tatuada al cul. Maulets, quins figaflors! La meva fotografia presidia les reunions de Terra Lliure. Terra Lliure, això no és activisme ni és res. Jo sí que era un radical. Jo li vaig regalar la barretina a Jimmy Jump. Sou patètics. Jo sóc tan independentista que els segadors en realitat eren els tenadors. Però jo mateix vaig dir que no, perquè en català no es diu tenador. Es diu forquilla. Doncs jo sóc tan independentista que 1714 és la contrasenya del meu mòbil, de la meva targeta de crèdit i del meu compte a gatetescalentes.com. A mi, el 1714, em va trucar Rafael Casanova per consultar-me l'estratègia a seguir l'11 de setembre. Doncs jo sóc tan independentista que Rafael Casanova em va trucar el 1714 i no li vaig agafar el telèfon, perquè estava massa ocupat preparant el referèndum d'independència de 2014. Eren altres temps. Ara tot són metàfores escafeinades. Que si transició nacional, Ítaca, Massachusetts... Ah, si ens haguessin deixat fer nosaltres. Però ens van fotre fora massa aviat. És veritat. 23 anys no donen per res.